Hola, papas i mames, aquí estem amb l'últim vídeo d'aquest torn de colònies i aquests nois tenen moltes ganes d'explicar-vos què hem fet avui. Avui hem acabat de polir tots els detalls que ens quedava el robot per fer que demà quedés perfecte per ensenyar-vos-ho a vosaltres. Hem fet un vídeo, sí, hem fet un vídeo amb una cançó de Doraemon i ens he dividit un grup i t'he explicat una estrofa. I en el joc de nit hem fet un principi entre grups i a partir d'una paraula que fem els tutors anàvem, o sigui, recordàvem una cançó i aleshores el que guanyava, que quedava primer, es jugava, bueno, guanyava jugar a l'Ubi. I demà faré una cosa que es diu la penyora, perquè que és una cosa que consisteix a una persona que ha quedat malament, que no ha pogut passar temps, però de cracker, que és un altre joc, que no penso que ho digui, que consisteix, i que li toca castigar un càstig. D'acord. Papes i mames, deixem que aquests nens marxin, que tenen...